La problemàtica de les espècies exòtiques, sobretot espècies exòtiques invasores, que són pròpies d'altres territoris, que han ocupat els nostres territoris per l'ajut de la mà de l'home, que tenen la capacitat de, tant des del punt de vista de depredació, com de portar malalties, com d'efectes sobre el conjunt de l'ecosistema, acaben d'alguna manera provocant uns canvis dins aquesta cadena, la cadena tròfica dels ecosistemes, acaba desplaçant aquelles espècies que ens serien pròpies. És molt difícil que no hi hagin espècies invasores a qualsevol lloc, perquè algú té una tortuga a casa, una tortuga americana, quan es fa grossa ja no fa gràcia i es deixa anar. Hi ha gent que té molta consciència de portar-la allà on te toca, però hi ha gent que senzillament la deixa i adéu. Banyolins o no banyolins, perquè moltes vegades les coses no venen pels de casa, precisament, no? I és igual com totes les espècies aquestes exòtiques es van reintroduir a l'estany fa molts anys, no? Tots coneixem que ara es venen tortugues, que estan molt escampades, la tortuga... N'hi diuen de Florida, de fet s'hauria de dir la de tempes vermelles o d'orelles vermelles perquè n'hi ha altres tortugues de Florida i a més no només es troba a Florida, es troba a molts de llocs en la seva zona nativa. Aquesta espècie s'ha escampat per tot arreu i és un problema per la nostra tortuga de rierol i per la nostra tortuga d'estany. I per què s'ha escampat? Doncs perquè és un animal de companyia, una mascota, diguem-li, una joguina, per posar-li un nom. Un dels problemes que hi ha a l'estany de Banyoles és la disminució de les poblacions d'amfibis, també per culpa dels peixos al·lòctons, però també pensem que les tortugues aquestes també és un gran depredador d'amfibis. Per tant, també és un altre problema que s'afegeix a la fauna autòctona la presència d'aquestes espècies, d'aquestes tortugues. I diguem amfibis, però també podem dir, en el cas que funcioni la recuperació dels peixos autòctons, com per exemple el barb de muntanya, doncs que també aquesta tortuga pot ser un depredador dels alevins dels barbs de muntanya. Vull dir que és un element que interacciona molt de forma negativa amb la fauna autòctona. Quan comprem aquesta tortugueta petita a casa pels nens, al cap d'uns 3, 4, 5 anys va creixent i ja comencen els problemes. No cap a la peixera, hem de comprar una peixera més gran, la tortuga necessita molt d'espai, es torna agressiva i mossega, llavors l'aigua fa molta pudor d'aquesta tortuga i ens obliga a canviar l'aigua cada dia. Per tant, aquella tortugueta petita al cap d'uns anys es converteix en una nosa a casa. I la solució fàcil per la gent és agafar la tortuga i pensant en el benestar de la seva tortuga, el que fan és l'estan alliberant en un riu, en un llac, en un estany. I llavors, sí, efectivament, aquesta tortuga estarà molt bé en el seu nou medi, però a l'hora d'alliberar-ne tantes i tantes fa que es converteixi en un element competidor de les nostres tortugues autòctones. Un competidor important tant a nivell d'hàbitat com a nivell de recursos tròfics, és a dir, d'alimentació, com també de depredació, perquè hi ha els casos de tortugues aquestes de Florida depredant sobre les cries de les tortugues autòctones. Tu no pots prohibir una espècie en concret perquè en acabat no t'exportaran aquella espècie, te n'exportaran una altra. I si aquella altra, una altra. I llavors el problema, per comptes és una solució, encara l'hem agreujat, perquè no tenim un possible espècie competidora amb les espècies natives, sinó que en tenim 2, 5, 10, llavors el problema està creixent. Dins el projecte és una de les tasques que tenim per a l'eliminació d'espècies exòtiques de tortugues, és la col·locació de trampes. Col·loquem diferents tipus de trampes, tant amb esquer, amb sardina, com una mena de trampes que són un tub de PVC flotant, són unes plataformes d'insolació on les tortugues pugen, s'enfilen a prendre el sol i llavors cauen a dins i no saben sortir. Amb aquests sistemes de trampesos el que fem és agafar totes aquestes tortugues exòtiques, els retirem del medi i a més, amb tots aquests exemplars que agafem, el que fem també és prenem tota una sèrie de dades, la llargada, el pes, que ens permeten conèixer millor la població, com per exemple podem saber que la majoria o molts exemplars provenen d'alliberaments de les cases, però que també hi ha una part important d'aquestes tortugues que han nascut a l'estany de Banyoles mateix, per la seva mida i per la forma de la closca. Doncs tota aquesta informació ens permet obtenir moltes més dades, així com trobar les diferents espècies. Arriben d'altres
que també són molt més perilloses i encara molt més agressives, com la mossegadora, Trachemia, Macroclemis, vull dir, una sèrie d'espècies que arriben amb un menor percentatge a les botigues, però que acaben arribant als particulars i, per tant, hi ha un risc que arribin en aquests ambients. I clar, el problema d'aquestes espècies és que són capaces de naturalitzar-se en aquests ambients, no? Degut a que, majoritàriament, tant les Trachemia, Septemis, Pseudemis són espècies molt agressives, molt carnívores, que inclús són capaces de depredar els nounats de les Hemis orbicularis, no? Som un centre que rebem tortugues, diríem, al·lòctones, tortugues exòtiques. Moltes tortugues de donacions de particulars, o algunes també comissades a les aduanes o als aeroports, espècies d'aquestes que són protegides que ens acaben aquí. Llavors, amb aquestes espècies al·lòctones, el que intentem fer sempre és intentar repatriar-les en els seus hàbitats naturals, en els seus llocs d'origen. S'ha vist perfectament que d'ençà de fa uns quants anys que s'ha regulat el comerç i la venda de la tortuga de Florida, han anat comercialitzant-se altres espècies de tortugues i automàticament ens apareixen alliberades a l'estany i ens apareixen a les nostres trampes de forma de moment puntual. Això fa que no es puguin considerar espècies problemàtiques ni invasores, però que estan allà i que igualment els retirem del medi.